Vinc del món de l'antropologia i des de la universitat va ser dels primers exercicis que vaig fer és veure què estava passant al Raval amb la tecnologia. En aquella època els que pensàvem que la tecnologia i internet transformaria les relacions socials, érem quatre sonats, diguem, doncs buscàvem elements que ens donessin, que reafirmessin aquesta teoria, no? A la universitat, quan tu explicaves que et dedicaves o volies dedicar-te a això, doncs literalment se n'enreien, no? Perquè deien que hi havia coses més importants que estudiar l'impacte de les tecnologies o d'internet molt incipient llavors, no? Per això vaig tenir la sort de trobar aquell moment Ravalnet on estaven passant, s'estava ajuntant tots els moviments veïnal que hi havia en el barri i intentaven utilitzar la tecnologia, diguem, per fer el que havien fet fins ara de manera no tecnològica o analògica, i hi havia dos o tres exemples a Barcelona i un era aquí al Raval, no?